L'Associació contra el Càncer a Terrassa organitza el segon torneig solidari de golf. Serà el proper 3 de juliol a les instal·lacions del Real Club de Golf al Prat. La inscripció té un preu de 95 euros per persona, inclou una bossa de benvinguda, el còctel dinar i un sorteig. L'any passat hi van participar 69 jugadors. Per nosaltres és important la recaptació que es pugui fer perquè és per a investigació del càncer i per ajudar a tots els malalts i acompanyants dels mateixos. Animem a tothom que participi a jugar, no només per competir, sinó per col·laborar amb bones causes esportives i solidàries. Paral·lelament, l'entitat impulsa una nova campanya de prevenció del càncer de pell. Es tracta d'una exposició itinerant a biblioteques, centres cívics i casals. L'objectiu és sensibilitzar la ciutadania sobre la protecció solar i la prevenció. És fonamental perquè està augmentant el número, estan augmentant un 10% anualment a la nostra societat. L'any passat vam tenir 2.500 càncers cutanis a Barcelona, és a dir, que realment és una xacra que la podem evitar, la podem prevenir. Els metges recorden que la pell té memòria i alerten dels perills de l'exposició al sol, sobretot en aquesta època de l'any. Per això fan una crida a la població per protegir-se i evitar les hores centrals del dia.